jo mateix va ser molt divertit, va ser diferent de l'any passat, vam agafar coses noves també i va ser fruitable. Sí, la cerimònia m'ho va agradar molt, va estar molt divertida, sobretot la manera de presentar-te. I a mi m'agrada molt que recitassin poesies en alemany i ser junts i tot. Bé, la cerimònia la vaig trobar molt entretinguda, que estava molt ben feta, bastant ben aconseguida, i la idea de recitar poemes en altres idiomes també la vaig trobar interessant. La gala va estar bastant bé. Precisament vaig a la càmera i he fet un vídeo sobre la gala i ho podeu veure en el que va estar molt bé. Sobretot les fetes que va posar en Tomé, en l'ordinador. Va estar molt bé, sobretot Juan Carles, que està aquí darrere la càmera, i els altres presentadors, que van fer molta feina, bé, ja s'hi pot personal de Bassaral, i bé, està bé. Sí, la cerimònia està bastant bé. Els presentadors van fer una molt bona interpretació, sobretot en Carles, i Faig de pilot, tio. La cerimònia m'ha agradat molt, fer-la va ser una cosa fantàstica, va donar feina evidentment, però crec que el resultat ho va mereixer i bueno, la valoració del públic és el millor premi per ja ho he sentit en el Marc Monge. I vaig viure la cerimònia d'una manera diferent, o sigui que el meu punt de vista va ser fantàstic. I va ser el premi del públic que van guanyar l'altre. I bueno, m'ho van dir i va a la competició. I estan contents, evidentment, d'haver participat. A mi, la veritat és que estic aprofitant molt i sí, m'agrada, està bé. El Premi Darwin me volíem fer creure que guanyaria un rat escrit perquè era molt difícil de valorar en quin era millor, però clar, vull dir, no ens ho vam passar tots a festes de Pasqua i bé, i més. El mateix premi que els van donar en els guanyadors de relat audiovisual més popular, 20 € de material de lectura, però en aquest cas són només per ja. Vos esperàveu el premi? No. La competició era bastant alta i la competència i no sé, jo la veritat és que no m'esperava que guanyés perquè era, diguem, el més avorrit de tots i per això, però bé. També estaven les Maries, que era molt divertit. Pot xungo. És difícil, se pot intentar, però és difícil tornar a participar, però per guanyar participaria. Sí, jo també, sí, perquè un premi d'aquest temàtic. Jo tornaria a participar, més que res, perquè em vaig a fora, perquè ja guanyàvem l'altra vegada, la segona vegada, 3.000 €, que donen a les Balears, sense un poc abusar. sí, li volem donar l'oportunitat als altres. Com ho vaig a decidir, perquè tindrem més feina i tot això i dependrà dels temps que també. Sí, jo segurament sí, però clar, només dependrà d'això dels temps que hi ha. No, crec que no tornaria a participar com a concursant, però sí que em presentaria per conduir la cerimònia, va ser fantàstic. Sí, clar, i si el premi és el mateix encara més, perquè l'època em va encantar, una passada, i el concurs crec que està molt bé per desenvolupar l'idea de projecte visual de l'institut. Sí, jo també tornaria a participar perquè bé, milloraria el vídeo i qui sap. L'any que ve, no sé si tornaré a participar o no, però sí, però segurament me decidiré darrere la cançó.